Hay que hacer una reflexión de ver en qué nos hemos equivocado. Yo creo que Jorge Valdano, Pardeza, Pellegrini se tienen que sentar a hablar y ver dónde va a conducir al equipo. Però el gran culpable, segons semblava, era Pellegrini per l'afició, ¿no? Es que es triste decirlo, ¿no? Yo, antes el señor Lloveras me comentaba de que yo soy un gran defensor de Florentino Pérez. Yo creo que Florentino Pérez ha hecho el trabajo que tenía que hacer, ¿no? Yo creo que tenemos una de las mejores escuderías del mundo, ahora haciendo el símil del automóvil. Vamos a decir, tenemos un Ferrari, pero parece ser que el piloto no sabe hacerse con ese coche, ¿no? Entonces, lo que no puede ser es que hablamos todos los madridistas que han pasado 4 meses y somos incapaces de ver, primero, a qué juega el equipo. Segundo, el Real Madrid resulta que lanza una media de 10 a 12 córners por partido i seguimos sin rematar un solo córner. És que fixa't... Sí, a veure, jo de totes maneres, en primer lloc he de dir una cosa. Jo, xapó, per moltes persones del públic del Madrid, per la manera en què van reaccionar i pels comentaris. Vull dir que a vegades això, aquesta pugna que hi ha, sempre que estimem en contra tots els madrilenys, que estimem en contra els madridistes, almenys particularment jo no sóc així, al contrari, penso que hi ha boníssima gent a tot arreu i per tant no és el cas. Ara, evidentment, com a equip, el Madrid representa el gran adversari i sobretot perquè representa l'estat espanyol en aquest cas, i això li agradaria molt sentir-ho a alguns membres de la Junta del Barça, doncs per tant representa el gran adversari amb el Barcelona. De totes maneres, aquest tema, això que dèiem del Florentino, home, jo no dic que ell tingui la culpa, perquè, com sempre, el president és el màxim responsable del club, però he de dir que aquest equip s'ha fet malament des del principi, i això n'ha de ser conscient el senyor Florentino Pérez. O sigui,